Bona nit i benvinguts de nou en una nova edició del Cardedeu Informatiu. Avui a l'espai de l'entrevista tindrem un nou capítol de persones i empreses amb Josep Molines. Bona nit, Txell. Bona nit, Júlia. Comencem abans veient el més destacat de l'informatiu d'avui, dijous 27 de novembre. Connectar les illes amb Sant Marçal. Diferents entitats i organitzacions agrupades en la plataforma antifeixista de Cardedeu han respost a l'aparició de grups ultras a la vila amb una jornada reivindicativa. El cardedeuenc Carles Gès ha donat una sèrie de documents datats entre el 1936 i el 1938. Els papers expliquen fets de la vida quotidiana a la vila de gairebé 80 anys enrere. El Festival Poesia Manta va organitzar diumenge un concert vermut amb la cantautora Meritxell Gené. El PAM va presentar els poemes de Màrius Torres de la mà d'aquesta cantautora lleidatana. Obrim l'informatiu explicant-vos que la taxa de prestació del Servei Municipal de Clavegueram ha estat derogada al ple municipal extraordinari d'aquesta tarda. L'ordenança ha estat suprimida amb els vots a favor del PSC, la CUP, d'Iniciativa i Esquerra Republicana, CiU i Gent pel Canvi han votat en contra i el Partit Popular s'ha abstingut. La derogació suposarà un increment de 240.000 euros en la despesa corrent. Durant el ple ordinari, que ha sigut després d'aquest extraordinari, tots els regidors dels partits Proconsulta s'han autoinculpat en solidaritat amb la querella presentada contra el president de la Generalitat, la vicepresidenta del Govern i la consellera d'Ensenyament. Us n'oferirem més imatges i més detalls al proper informatiu del proper dilluns. I després del 9N, el procés català continua sent un tema de molta actualitat, més si es té en compte, doncs, per exemple, les querelles presentades per la Fiscalia General de l'Estat o la proposta de full de ruta del president Mas. És per això que des de Televisió de Cardedeu hem sortit al carrer per saber què en pensen els cardedeuencs del futur del procés sobiranista. Què pensa que s'hauria de fer ara després del 9N? Això és el que cada un vulgui pensar, no? Pues mira, no ho sé, seguir com estava abans, per mi, seguir com estava abans. Home, continuar, no?, el mateix, de la mateixa forma, no? Ja que estem ficats, ens fiquem fins al fons. Si tallem per mig, ja tot això ja no valdrà per res. Home, d'entrada, la gent hauria de... Potser de tantes mobilitzacions com han hagut, potser seria l'hora de sortir al carrer, no?, amb el que l'hem fet ara, amb aquesta que s'ha presentat avui mateix. Judicialitzar el tema català, jo crec que ara seria el moment que la gent hauria de fer una altra demostració de força. I no ens podem quedar, després de tot el que hem arribat a fer, no ens hauríem de quedar creuats de braços. Home, doncs tirar endavant, continuar treballant perquè algun dia doncs, tothom d'aquí de Catalunya doncs, pugui viure tranquil i en pau i sense que des de Madrid ens imposin res. Jo penso que a Madrid tenen ganes de demostrar qui mana. I ara ens faran tot el possible per tirar endavant la demanda contra el Mas i el govern, però a nivell mundial queden molt retratats. No tinc una visió de futur molt clara, de moment. Al final jo crec que quedarà en tot res. És una política de gestos, tant d'una banda com de l'altra, i suposo que en un curt termini s'haurà de fer eleccions de caràcter plebiscitari o no, però que seran vinculants al que el poble de Catalunya vol que passi i una manera d'expressar-ho. O sigui, a nivell judicial crec que és una cosa més per donar una actitud de que s'està fent alguna cosa del govern central, però de cara a la resta d'Espanya que no de cara al que és dintre de Catalunya. Però és que ens en sortirem eleccions i a través del Parlament doncs, declaració d'independència. Pues crec que es quedarà tot com estava. Potser millorem algunes condicions que tenim, que això segurament sí, però d'aquí a que pues, pugui votar legalment, entre cometes, crec que això no ens arribarà o ens arribarà molt tard, però guanyarem algunes coses, crec. Per res, em sap molt de greu, però jo no crec que em sembla molt bé, la participació va ser molt elevada i tal, però em sap molt de greu, però a mi em sembla que no tirarem endavant. De moment havíem d'anar a votar, jo suposo que anirà bé, no ho sé, la meva il·lusió és que vagi bé
I que siguem independents. Això serà un conflicte, diguéssim, d'enfrontaments entre Madrid i Catalunya. I llavors suposo que aquí anirà prosperant a còpia d'anys, no ara immediat, em sembla, la meva opinió, Em sembla que ara immediat d'això no crec, ara. D'aquí uns anys, suposo que sí, pot ser, jo no ho veuré, però els que venen a darrere segur que sí que aconseguiran, I ojalà sigui així. Doncs ben bé no ho sé, no? La cosa sembla que està molt embolicada. El que sí que espero és que la cosa no s'aturi aquí, no? Que anem endavant, tot i que potser no es pot anar tan de pressa com voldria Esquerra Republicana, per exemple, però no hem d'anar enrere en qualsevol cas. Creus que hi haurà eleccions plebiscitàries o no? Diuen tantes... A vegades penso que sí, a vegades penso que no, depèn. N'hi haurien d'haver, poder, no?, per anar millor, no ho sé, no ho sé què dir-te. Home, jo crec que sí, no? N'hi ha que continuar el mateix camí, si no, fotut, el tenim. Pues no. La plebiscitària o no plebiscitària és un nom que a mi m'és igual. Jo el que sí voldria és una llista única amb un projecte únic i comú, que és el que de fet el 2 milions o 3 milions de persones que surten cada 11 de setembre és el que estan demanant. Home, m'agradaria votar. M'agradaria votar i votar el que penso i el que pensa tothom, no? Que tothom pugui dir el que sent, tant els que pensen que no van sortir, com els que pensen que sí. Depèn, si això serveix perquè s'acceleri tot, doncs seria bo, no? Ara, no sé si, tot i així, seria fàcil, no?, que es pogués arreglar tot. A mi no m'agradaria. Crec que no. Crec que no. No, no crec que sigui el moment. Jo penso que hi ha coses molt importants que arreglar. I no sé si la independència arreglaria tot el que hi ha en aquest moment per arreglar. Doncs sí, per què no? Sí, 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 per què no? Probablement sí, probablement sí. Però cal veure com acaben les aliances ara en el Parlament, no? Perquè aviam els interessos partidistes, no? Probablement sí. Amb llista unitària o sense? No crec que sigui llista unitària. Crec que els partits una mica, bueno, els nacionalistes tindran punts en comú, però crec que seran completament independents un de l'altre. Sí, jo crec que sí, no? Una llista unitària estaria bé, no? Per continuar més o menys. Cada partit té la seva manera de pensar i cada partit sabrà el que ha de fer, no? No ho sé, això no ho sé. Però és que a les esquerres en aquest país només s'hi posen d'acord per anar a la presó, No ho entenc, això sempre estem molt dividits. Home, seria boníssim, no? Però, clar, potser uns quants sí que s'hi posarien d'acord, però n'hi ha d'altres que segurament no seria fàcil. A mi m'agradaria que fos en llista unitària, però, clar, és difícil perquè hi ha partits que potser, com l'Esquerra Republicana, que potser tenen més a perdre si s'uneixen amb Ciu per una candidatura unitària, que si no ho fan per separat, però, bueno, si pensen més en una qüestió de país que no de partit, jo crec que el que és important seria una candidatura unitària. Jo, sense llista unitària, preferiria, potser, pues, que cadascú votés al partit que realment creies convenient. És que no es posaran d'acord. El problema és que no es posaran d'acord. Llavors, com que no es posaran d'acord, tampoc penso que arribin al consens de fer una sola candidatura. Si fos així, home, doncs igual ho podrien tirar endavant. Doncs probablement fos una bona cosa, no? És difícil que es posin d'acord, no? Tampoc sé fins a quin punt és millor una llista que s'ha anomenat de país que cada partit es presenti per separat però amb una indicant clarament que són partidaris de la independència. Tampoc sé que és el millor, però potser sí, posats a filar prim, potser sí seria millor una llista unitària. Jo crec que junts, millor, potser millor, potser millor, perquè si anem separats no farem mai res. Jo crec que hauríem d'anar junts. Canviem de tema. La commemoració del Dia Internacional per l'eliminació de la violència contra les dones ha vingut marcada per un increment de les morts a Catalunya respecte als últims anys. Aquest any, un total de 14 dones han mort en mans de les seves parelles o per violència masclista. És per superar aquesta situació que des dels ajuntaments també es desenvolupen projectes per erradicar la violència contra les dones. Donar veu és un projecte per treballar entorn la violència de gènere que s'ha articulat a través de les ases escèniques implicant a gent del carrer. La proposta va desenvolupar-se ahir a Cardedeu i amb l'exposició inaugurada aquesta tarda a la sala de Sant Corneli s'ha mostrat el material que va recollir-se. El que hem fet és
que preguntem a la gent en funció del que pensa sobre la violència i cerquem la resposta amb ells. Ho fem al carrer i aprofitem material i preguntes que l'any passat ja ens vam fer al mercat. I llavors li donem veu a aquestes respostes. La veu és el que veieu avui, és una mostra de la veu de la gent, que ho hem recollit a través de pòssits i a través d'una exposició fotogràfica del que vam fer ahir al mercat. Cal tenir en compte que la violència de gènere és un fenomen complex i que no pot reduir-se únicament a la violència física. El problema que hi ha amb qualsevol tipus de violència de gènere, que no és física, és que és molt difícil de detectar i per tant és molt difícil de denunciar i és molt difícil de posar-hi solució. És com si fos una piràmide i fos la base i a dalt de tot hi hagués la violència física que coneixem com a tal. Aquest projecte s'ha desenvolupat des de GeneArt, una plataforma que aborda el gènere des d'una perspectiva artística mitjançant la dansa, el teatre i la performance. Aquesta plataforma desenvolupa altres projectes vinculats al gènere a Cardedeu, com els tallers de Violència Zero que s'han fet als instituts durant aquest mes de novembre. Diverses entitats i organitzacions agrupades en la plataforma antifeixista de Cardedeu han respost a l'aparició de grups ultras a la vila amb una jornada reivindicativa. Aquest acte de dissabte a la plaça Joan Alsina va constar d'una xerrada, d'un dinar, de concerts i també d'una manifestació. Diagnosticar l'estat de l'extrema dreta a Catalunya i les respostes que cal donar-hi. Aquest era l'objectiu de la conferència organitzada dissabte per la plataforma antifeixista de Cardedeu, on hi van intervenir el periodista del setmanari La Directa, Bertran Cazorla, el fotoperiodista Jordi Borràs i el membre d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme de Vic, Steve Cedar. Durant la xerrada s'han caracteritzat les particularitats dels grups ultres encapçalats per Plataforma per Catalunya i s'ha afirmat que la seva aparició està més lligada a la passivitat social que no pas a la situació de crisi econòmica. Si treballem per reconstituir el teixit veïnal als barris, si treballem per remobilitzar la gent amb altres respostes alternatives a la crisi, Plataforma per Catalunya, grups com el Casal Tramuntana, no podran aprofitar la crisi per penetrar en els barris. No? Per tant, jo crec que hem d'anar una mica més enllà de la tesi. No, l'ultradreta creix amb la crisi i per això penetren els barris, sinó no. L'ultradreta aprofita la crisi, pot aprofitar la crisi per penetrar en els barris, perquè aquests barris estaven desmobilitzats, s'han desmobilitzat ja abans de la crisi en els darrers 30 anys de règim de restauració borbònica. No? Per la seva banda, Steve Cedar ha exposat el treball fet per l'antifeixisme a Vic. El treball de desenmascarar Plataforma per Catalunya ha servido bastante en la divisió i l'expulsió del propi líder de su movimiento en Glade, en Vic. Además, bueno, decimos cosas de la calle, siempre cuando el fascismo aparece hemos intentado aglutinar todas las fuerzas posibles para luchar contra esto. Cuando hablamos de unidad, hablamos de gente que a veces no está de acuerdo en otras cosas, pero la cuestión del antifascismo es clave ahora de unir y trabajar juntos, pero no solo de cicles, pero en práctica. Després de la xerrada, la jornada ha seguit amb un àpat a la plaça Joan Alsina i actuacions musicals. Un cop finalitzades, ha estat el torn de la manifestació. Una trentena de persones han passejat pels carrers del poble per denunciar les accions de grups feixistes a la vila. La manifestació ha transcorregut sense incidents i en arribar al seu destí s'ha llegit un comunicat on alertaven de la necessitat d'estar alerta davant el racisme i el feixisme. A Cardedeu feia un temps que veiem que hi havia expressions de racisme i de feixisme per diferents grups, en forma de pintades, a les xarxes socials, etc. I inclús s'han fet actes aquí a Cardedeu i enteníem que calia donar-li una resposta. No només la jornada és per aquestes accions en concret, sinó també per conscienciar la població, no?, de que el racisme i el feixisme són una amenaça i que cal combatre'l. Des de fa uns mesos, diferents entitats i organitzacions de Cardedeu han treballat plegades denunciant el perill que suposen per a la convivència els partits d'extrema dreta. A més, consideren que, tot i la desaparició del grupuscle de Democràcia Nacional, encapçalat per Anna Castillo, no s'hauria de baixar la guàrdia. Ho dèiem al sumari, dissabte al matí fins a dos autocars i diversos cotxes particulars es van desplaçar fins a Sant Marçal del Montseny. Prop de 130 persones es van manifestar en una marxa organitzada per la Coordinadora per la Salvaguarda del Montseny en contra de la carretera que vol connectar les illes amb Sant Marçal.
Més de dues hores de caminada per protestar en contra la construcció de la carretera que va des de les Illes fins a Sant Marçal, al cor del Parc Natural del Montseny. El 2008 ja es va asfaltar un primer tram del projecte i els manifestants han protestat per evitar que la segona fase acabi sent una realitat. La coordinadora per a la salvaguarda del Montseny hi veu interessos privats. Fa més d'un any es va catalogar una masia abandonada prop de la futura carretera com a mas d'ús hoteler. El president de la coordinadora creu que la despesa de les obres de més de 300.000 euros quedaria eixugada amb l'activitat que genera aquest hotel. S'estan cobrint el fet de que de manera subreptícia es vol canviar la qualificació de la finca del Terrés, que està en aquests moments conceptuada com el que és una masia en mal estat que no té un ús definit i se la vol canviar per ús hoteler. Evidentment, la construcció de la carretera ben a prop d'aquesta nova instal·lació revitalitzaria la capacitat econòmica d'una inversió d'aquest tipus. La marxa ha servit per posar de manifest l'oposició a la carretera d'almenys alguns dels habitants del Parc Natural i de la zona. Tot i que fa uns mesos que el tema estava una mica aturat, hem aconseguit mobilitzar unes 125-130 persones i pensem que segueix la mobilització popular, la gent segueix oposant-se a la carretera i ha sigut una manera de visualitzar-ho. L'obra suposa asfaltar prop de 4 quilòmetres de camí. L'entitat ecologista ja ha advertit de les greus afectacions que això pot tenir pel medi ambient. L'exregidor convergent Carles Gesa ha donat una sèrie de documents datats entre el 1936 i el 1938. Els papers expliquen fets de la vida quotidiana a la vila de fa gairebé 80 anys enrere. La donació descansa a l'arxiu municipal a l'abast de tots els cardedeuencs. Que hi havia en aquesta època, per exemple... S'adverteix que com està prohibida la venda als forasters, el tender que vengui res a gent forana se li tancarà la tenda. És un dels documents que l'exregidor del primer Ajuntament Democràtic de Cardedeu, Carles Gesa, ha cedit a l'arxiu municipal. La donació és modesta en quant a quantitat, però molt rica perquè explica els fets quotidians de la vida a Cardedeu. Com aquest paper moneda del valor d'una pesseta que es va emetre des de l'Ajuntament perquè faltava diner. Són divertits aquests documents en tant en quant la informació que ens aporten és microhistòria. No és la gran història, no són llibres d'història, és els petits detalls del dia a dia, que són els que ens fan reviure el passat. Els documents són fulls volants que circulaven a la vila a finals del 1936 i fins al 1938. Carles Gesa va recuperar els exemplars que guardava el seu germà i els va conservar amb molta dedicació. És per això que gairebé 80 anys més tard estan en tan bon estat. A l'arxiu municipal aquests papers podran ser consultats per tothom, s'han digitalitzat i es garanteix que perduraran molts anys més. En Joel Peris i la Raquel Clavell són propietaris de la cerveseria Sant Jordi i han rebut un premi d'emprenedoria i d'innovació gràcies a l'elaboració d'una cervesa artesana. També han estat reconeguts per la recuperació d'un magatzem industrial modernista a Cardedeu, Cal Paó. En Joel Peris i la Raquel Clavell són els propietaris de la cerveseria Sant Jordi de Cardedeu, que recentment ha guanyat el Premi d'Emprenedoria otorgat per la Generalitat des del Departament d'Agricultura. En Joel Peris ha estat reconegut per les innovacions en l'empresa agrària i per l'elaboració de cervesa artesana, recuperant alhora un magatzem industrial modernista. Des de Cal Paó, en Joel ens ho explica. Els motius pel que ens han donat el premi, en part és per això, per haver recuperat un antic magatzem que estava en desús i haver tornat una mica a la matèria primera original, que era el gra. Bàsicament treballem amb cereals, que és el mateix que feien aquí fa més de 100 anys, i hem aconseguit recuperar el mateix, rehabilitar l'espai, que era un lloc molt estimat per tots els cardedeuencs. De fet, tot s'ha de dir també, per part de l'Ajuntament de Cardedeu, no només vam rebre cap favor i ajuda, sinó tot el contrari, amb la qual cosa estem molt contents perquè hem rebut un petit reconeixement per part de la Generalitat, el qual els anima a tirar una mica endavant. El que era esdevingut un negoci pels dos joves es va iniciar com un cop. Durant anys, en les seves hores lliures, la parella es dedicava a elaborar cervesa artesana a casa. Tenim dos tipus de cervesa, l'Arrels i la Ledadrac, i actualment està fermentant una tercera cervesa, que és una cervesa d'hivern, que la presentarem a la Fira de Nadal d'enguany. El local està obert els diumenges d'11 a 2 del migdia. Els clients poden escollir entre els dos estils de cervesa que poden anar acompanyats d'altres productes artesanals del poble. I
ja fa un parell de mesos que la llet de les vaques de Can Roger és ecològica. Feia molts anys que els pagesos de la Masia de Cardedeu hi anaven al darrere. L'obtenció del segell ecològic pels seus conreus era indispensable per fabricar el pinso ecològic que alimenta les seves vaques. A finals del 2003 van aconseguir el segell ecològic que atorga el Consell Català de la Producció Agrària Ecològica pels seus conreus. Aquests no poden estar tractats amb químics i perquè no s'arrelin les males herbes, adoben els camps amb fems i fan rotació de cultius. Però el primer objectiu dels pagesos de Can Roger era l'elaboració de llet ecològica. Llavors no es van donar les condicions necessàries per tirar endavant el projecte, però 10 anys més tard sí. Des del mes d'octubre passat, la llet de Can Roger és ecològica. Ara fa un any aproximadament, un elaborador ens va oferir que si volíem fer el canvi a llet ecològica, que ens compraria aproximadament el 50% de la producció que nosaltres fèiem. I a partir d'aquí, com que és una cosa que sempre la tenies aquí darrere, que sempre la tenies pendent perquè les ganes de fer-ho hi eren, però si no es donen les condicions no ho acabes fent. Arrel d'això vaig veure que hi havia una bona predisposició i que hi havia interès. Les vaques mengen el pinso ecològic que produeixen els conreus de Can Roger, pasturen lliurement i se les medica el mínim possible. Els pagesos no compren bestiar, sinó que dels vedells que neixen es queden amb les femelles. Gràcies a que la vaca té un cicle de lactació molt llarg, poden tenir grans quantitats de llet. Tot i ser un producte més car, en Valentí assegura que els hi surt a compte. El sector ecològic ha proliferat en els últims anys i mica en mica hi ha més gent interessada en consumir aquests aliments. Com anunciàvem a l'inici de l'informatiu, tenim avui un nou capítol de Persones i Empreses de la mà de Josep Moulinés. Ell és expert en desenvolupament i recursos humans. Bona nit, Josep. Com estem? Bona nit. Molt bé, molt bé. Sí? Què ens portes avui? Doncs avui porto un article fresc de la setmana passada que em va cridar molt l'atenció i que tinc ganes de compartir amb els telespectadors. Molt bé. És un article d'un enginyer que treballava a Google. I aquest enginyer, arrel de la seva experiència, es va donar compte en un moment que els companys estaven descontents, estaven desmotivats, estaven agobiats a l'oficina. Comentaves que l'havies trobat a la BBC, al portal de la BBC, entenc. Sí, molt bé. És bastant en relació a persones i empreses, no? Que és el que vols portar. Sí, de fet, és com que compleix perfectament amb una mica l'objectiu que ens hem proposat aquí, de crear empreses, doncs, i espais molt més saludables i persones més felices i dins de l'entorn laboral, aquest article ens va perfecte per parlar dels tres passos que ell va aplicar per aconseguir més felicitat en un entorn de treball. No? Doncs vinga. Tres passos. Quins són aquests tres passos? Clar, ell es va adonar de tot això, va parlar amb els seus caps i va dir, mira, jo us proposo fer una formació. Va dir, pues, escolta'm, pues, si això ens ha de donar millors resultats, endavant, no? I va començar la formació aplicant aquests tres passos, no? El primer que ell va proposar als seus companys és a dir, hem de calmar la nostra ment. O sigui, hem de fer que durant el dia puguem tenir disposar de diferents moments de pausa, curts, que ens permetin frenar. Tots en el dia a dia, abans i ara, encara més, vivim molt accelerats, molt accelerats en el nostre dia a dia. Clar, això no és massa bo. No? I ell va veure que calia parar. Calia parar, fer-ho en moments curts, i es va centrar en la respiració. O sigui, feia pauses curtes, feia que aquests companys se centressin en la seva respiració, fossin conscients, i això té un impacte molt clar, que és estar aquí i ara, o sigui, viure molt al present, no? O sigui, ens passem gran part del temps en el passat i ens passem gran part del temps en el futur, no? I llavors ens passem poc... Centrar-nos en l'aquí i ara. I això fa frenar aquests pensaments, frenar aquesta velocitat a la que anem dia a dia, que anem com allò, pollastres sense cap, pollastres quan li talles el cap, que corre i no sap on va. I no sap on va, no? Les persones a vegades actuem una mica així. Per tant, la idea seria parar, no? Parar. Ser conscients del present. Sí, frenar i dir, estic aquí, estic ara, sento la meva respiració i els hi va fer exercicis d'aquest tipus. D'això se'n diu el mindfulness, no? És una mica que és això, estar present, estar aquí ara, i és una activitat que s'ha posat molt de moda, i de fet hi ha estudis que demostren que fent o practicant això es redueix la depressió, es redueix l'ansietat, es redueix l'estrès. Clar, tu imagina't, en un entorn de treball,
si tu vols crear, vols innovar, vols millorar, és millor fer-ho en condicions de poc estrès, de poca ansietat, no? Perquè anant tan de pressa és molt, molt complicat. I suposo que en clau de pensament d'empresari, potser perd 10 minuts al seu treballador que no està fent feina, però potser serà més resolutiu després de fer aquesta parada, no? I arrencar de nou totalment. A treballar. I no eren 10 minuts, segurament eren pauses d'un o dos minuts, pauses curtes, més curtes. I a vegades que són pauses, és una cosa que podem integrar en el nostre dia a dia, eh? A vegades doncs, anem al bany diverses vegades, o és ser conscient d'aquell moment, tancar els ulls, respiració, frenar i continuar, no? I això permet això. I és una cosa que està a l'abast de tothom, eh? No és... Sí, sí, totalment. Són podem practicar pràctiques tots. Podem practicar molt senzilles, no? I que jo recomano el 100%. El segon pas va dir, hem de portar un registre dels moments de felicitat, dels moments d'alegria durant el dia. Les persones, durant el dia, si féssim fóssim, al final del dia féssim una mica de reflexió, normalment ens fixem o ens queda aquella part negativa, no? O sigui, si ens passen 10 coses i una és negativa, acostumem a centrar-nos en lo negatiu, eh? Inclús ho arrosseguem i li donem voltes i en canvi ens han passat moltes altres coses que són positives, no? I ell el que els va proposar als seus companys, als treballadors, va ser hem de fer un exercici de consciència al final de la jornada, al final del dia, i anotar o pensar en quants moments hem tingut feliços i quins són aquests, no? Per què això? Per desequilibrar la balança. O sigui, perquè al final el que interessa és que gran part del dia la nostra ment estigui ocupada en pensaments que ens aporten alegria, que ens aporten felicitat i no pas en moments que ens aporten tristesa, ansietat, estrès, etcètera, no? I és una mica fer aquest canvi de balança. És posar el foco a la part positiva, no? I això també ens convé. Té una dificultat perquè, en realitat, la ment humana, no? Al final, si tots acabem fent un balanç i ens quedem amb el més negatiu, és com condició humana, no?, que ho fem. Sí. Per tant, s'hauria de canviar alguns hàbits que tenim tots ja per defecte. Sí, de fet, és crear aquesta consciència. És a partir de crear la consciència que tu pots fer un canvi. Si no n'és conscient, no pots canviar. Això amb coaching ho fem molt. Fer conscients a les persones de quin tipus de pensaments estan tenint. On s'enfoquen més, en lo negatiu o en lo positiu. I fer aquest exercici realment és molt potent. Perquè els pensaments positius són molt efímers, ens duren poc. De seguida passem a una altra cosa, els donem per suposats, ens creiem que allò és lo normal. I en canvi els negatius sembla que siguin molt... I quan els mires i ets conscient, dius, home, doncs potser no és tant, pesa molt més l'altre. En perspectiva, no? Clar. Tot es veu més allò. I és fer aquest exercici de consciència, no? Per tant, hem de ser conscients d'aquests moments, no? I el tercer pas que va aplicar és, hem de desitjar el millor als altres. O sigui, hem de ser persones, hem de ser companys de feina, que en els nostres pensaments han de ser... generar el millor dels altres, o sigui, voler el millor dels altres. Jo, com a company de feina, he de desitjar que a tu et passin coses bones, he de desitjar que les coses et vagin bé, he de desitjar que te'n surtis, he de desitjar que tinguis bons resultats, he de desitjar amb un amic que trobi la feina que busca. O sigui, és una mentalitat de voler el millor per l'altre. Tu t'imagines, Júlia, treballar en un entorn en el que saps segur que tothom vol el millor per tu? Fantàstic. Que saps que tothom tindrà la generositat perquè tu aconsegueixis els teus objectius. Clar, ell parla de que el que volia aconseguir aquí és... Ell sap i era conscient que ser generós i donar genera més felicitat que rebre. I això és així. Quan tu participes de voluntari o participes en una activitat benèfica, això genera molta felicitat. Genera un positivisme. I ell va jugar amb això i va dir, hem de poder ser persones que desitgem el millor als altres. Imagina't l'impacte que té. Jo aquest tercer punt el trobo molt impactant amb les relacions. Avui dia, tothom que pensi en feina o en relacions laborals veurà que hi ha moltes relacions tòxiques, sobretot en els entorns de treball. I per què? Per què ens movem? Per què impera l'egoisme? És a dir, el voler, no potser el pitjor, però mirar més per nosaltres, no? És una... És el que parlàvem també una mica de la condició humana, no? Però està bé, perquè tu proposes justament replantejar-nos coses que fem que ja ho donem per suposat, no? I prestar-hi uns segons. Clar, ell deia això, deia hem de fomentar els pensaments altruistes, hem de voler el millor pels companys,
No? Si els companys fan alhora el mateix per nosaltres, doncs estem creant un clima i un entorn d'ajuda, de generositat, d'aportar, de crear... Bueno, això amb un equip és molt... Els resultats són extraordinaris si aconsegueixes una cosa així. De fet, hi va haver un psicòleg que es deia Argile, que va dir, només ballar, o sigui, el fet d'anar a ballar i de ballar, genera índexs o nivells de felicitat més grans que participar com a voluntari en un acte benèfic o fer voluntari o en una ONG, etc. No? O sigui, ell posava aquesta... O sigui, que ballar... Sí, que ara hem de ballar també, no? Sí, sí. Hem de parar, proposem hem de pensar en positiu i hem de ballar també. No, doncs pues és així. I aquests són els tres punts, eh? Mm-hmm. Calmar la ment, o sigui, frenar, mm-hmm. ser conscients, prendre consciència de l'aquí i a l'ara, mm-hmm. registre d'elements positius del dia, o sigui, què m'ha passat avui de positiu, ser conscient d'això, inclús escriure-ho. Jo moltes vegades als clients de coaching el que faig és l'exercici de que escriguin, i que se sentin agraïts per les coses bones que ens estan passant, no? Que segur que són moltes. Quan et pares a pensar, en surten moltes, la llista és llarga. Això genera molta felicitat i és molt potent. I l'altre punt, el tercer, era això, desitjar el millor dels altres, no? Clar, imagines l'impacte que pot tenir això al món laboral, aplicar aquestes tres coses? Sí, sí. Clar. No, i a més ara... es va cap a aquesta línia, no? Diguem, fins ara tot això, la vessant més humana de les empreses es tenia com més abandonada i ara sembla que surten aquestes figures com tu, doncs que us tracteu de desenvolupar aquesta part. Clar. Que suposo que és més que al final dona bons resultats. Sí, perquè al final el que es busca són diverses coses. Algú pot pensar, ja, però a mi el que m'interessa és guanyar diners. Uh-huh. Però jo faig una pregunta. Vosaltres creieu... Tu creus que els teus resultats o el que tu rendiràs en una empresa o en un entorn laboral serà millor o serà pitjor si trobes un ambient on et faciliti tot això? No? Uh-huh. Al final, uh-huh. el compromís, la voluntat, les ganes, ets tu que decideixes posar-les o no, no? Exacte. I el que fem és crear entorns saludables perquè tu, treballador o treballadora, puguis estar feliç, donar el millor de tu. Això té un impacte en els resultats, en els teus, en els de l'empresa, en els del teu equip, i això vol dir guanyar més diners, ser més feliços, etcètera, etcètera, no? I les empreses que avui dia estan primeres en el rànquing de felicitat, de persones que volen i desitgen treballar-hi, apliquen aquest tipus de fórmules. Mm. Això és un exemple, n'hem dit tres, però n'hi ha moltes més. Moltes més, que esperem que ens portis en els propers programes. Per tant, t'esperem el proper dijous de final de cada mes, no? Mm-hmm. En aquesta secció de persones i empreses, que ens expliquis totes aquestes aportacions que són molt interessants. Sí, moltes gràcies. I ara que dius això, que els telespectadors ens facin arribar també propostes, si volen. Fantàstic. Que seria perfecte que ens diguéssim, ens interessa que parleu d'això o de l'altre. No? Doncs també... una manera és a través de Facebook, a Televisió de Cardedeu, o també a Twitter, o Televisió de Cardedeu és present al carrer, per tant, nosaltres mateixos ens podran adreçar i parlar d'això. Doncs bé, moltes gràcies per ser aquí, bona nit. Gràcies. Ara parlem, canviem de tema, parlem de cultura, perquè dimarts es va presentar una nova edició de l'Aula de Cultura, que se celebra els dimarts, com sabeu, aquest cop centrada en el claqué. Laia Molins és una ballarina de claqué que ens va parlar sobre la història d'aquest art. Aquest dimarts, Ràdio Televisió Cardedeu vam assistir a l'última conferència de l'Aula de Cultura. L'encarregada va ser la barcelonina Laia Molins, ballarina de claqué professional i formada a Catalunya i Estats Units. Durant la seva conferència ens va parlar sobre la història del claqué, fent un repàs dels seus inicis i la seva evolució. Per això es va acompanyar amb una sèrie de vídeos, balls en directe dels seus propis alumnes i amb ells propis. El que va ser el seu hobby es va esdevenir com a la seva professió actual i ara mateix ensenya la seva devoció als seus alumnes de Sant Celoni. Que la gent una mica sàpiga, doncs, que hi ha claqué i que n'hi ha aquí també, no? Perquè de vegades potser es veu el claqué com si fos algo antic i que relaciona amb les pel·lícules de musicals, no? Moltes vegades. Però tota l'evolució que ha tingut, tots els ballarins que quasi no es coneixen, que són desconeguts, que van haver-hi, i també com ha evolucionat, i aquí a casa nostra també, no? Quina evolució ha tingut i que la gent ho pot veure a teatres i ho pot anar a veure, diguem, mensualment. Hi ha llocs que fan claqué, vull dir que es pot anar a veure en directe, no? L'artista també ens va explicar que la seva vida alterna la part professional i la part pedagògica del ball. L'objectiu de la Laia és interioritzar el llenguatge del claqué,
el ball més popular dels anys 30 a Nord-Amèrica. Diu la llegenda que Santa Cecília va morir cantant i és per això que des del segle XVI es va convertir en la patrona de la música. Avançant-se a la festivitat del passat dissabte, moltes escoles van convertir els dies previs en una celebració musical. Els pares i mares de l'escola Can Manent, que es dediquen al món de la música, han visitat el centre per omplir-lo de melodies. Des de les castanyoles fins a les trompetes, passant per les guitarres, la música s'ha apoderat de tots els racons de l'escola. Una manera diferent de commemorar Santa Cecília, patrona de la música. Ens organitzem una mica, hi ha uns quants pares músics, i mira, hem muntat una petita orquestreta de ministrils i ens hem posat en un raconet. I per nosaltres és un gust venir a treure el cap a l'escola i participar de la vida de l'escola, poder entrar dintre i poder estar amb els nostres fills. Com pares músics, venir una estoneta al matí a compartir el que sabem fer és un plaer, vull dir, ha sigut molt fàcil, no ha sigut d'organitzar gaire. A les 9 del matí, amb l'entrada de la canalla, s'han preparat 6 audicions simultànies repartides pel pati i els passadissos del centre. I què és el que més t'ha agradat? La música. I quins músics són els que més t'han agradat? La mare de la mar. I què feia la mare de la mar? Les castanyes. T'ha agradat això que heu fet avui? Què ha sigut el que més t'ha agradat? La música. A la tarda, noves actuacions van acomiadar els nens i nenes de l'escola. Endinsats en l'any Vinyoli i també en ple festival de poesia a Cardedeu. Sota aquests dos paràmetres idonis es va presentar dissabte Vinyolem Vinyoli, al Centre Cultural de Cardedeu. Un grup de cardedeuencs ha fusionat els versos de l'autor amb la interpretació de la música. La poesia no és cosa de sentiments, sinó d'experiència. Aquestes van ser una de les primeres paraules en trencar la foscor i el silenci de l'escenari. 5 veus van aconseguir que Vinyoli fos present a Cardedeu a través dels seus poemes. Jordi Aliguer, Pep Castells, Roger Vilà, Fina Planes i Olga Vinyals van fer una tria personal de 7 textos de l'autor per configurar entre tots el recital de Vinyolem Vinyoli. I a més és curiós perquè hi ha una anècdota, que és que dels 35 poemes només va haver la coincidència d'un, perquè vam dir possiblement coincidirem amb algun, llavors ja ho canviarem, però no va ser només un, que un dels 5 vam coincidir. Més enllà de la lectura dels poemes, Vinyoli també es va fer protagonista de la nit a través de la música. Les melodies improvisades es van encaixar a la paraula per evocar atmosferes melancòliques i ambients més aviat tristos. La música ha sigut tota improvisada i escoltant el que anaven dient els poemes, i a partir d'aquí anàvem fent una mica el circuit musical a través dels poemes, però tot improvisat. Coqui Castell, Xavier Fort i Marc Maestro han estat els músics encarregats de crear la música a partir dels versos de l'autor homenatjat. Aquest espectacle és una proposta 100% cardedeuenca que neix per celebrar el centenari del naixement del conegut poeta. I continuem amb la poesia perquè el PAM, el Festival Poesia Manta, també va organitzar diumenge un concert vermut a la Casa Corbella amb l'actuació de Meritxell Jané. La cantautora va presentar els poemes del lleidatà Màrius Torres musicats en el seu disc Així d'Escola Melangia. El Festival Poesia Manta ha fet parada a la Casa Corbella i ha convidat a la cantautora Meritxell Jané. L'espai immillorable, una casa històrica molt significativa per Cardedeu. Els seus racons s'han inundat de la veu de Jané, acompanyada del so de la guitarra i de l'acordió. Sense esborra cap cicatriu de les ferides. Oh, Jané ha presentat el seu disc Així t'escau la melangia, un àlbum amb 11 poemes del poeta lleidatà Màrius Torres, que l'artista ha musicat. La cantautora ha volgut retre així un homenatge al que considera el seu poeta de capçalera. Quan vaig descobrir el poeta,
per mi va ser molt important. Màrius Torres m'ha remogut molt a dins meu. M'ha fet comprendre moltes coses, m'ha fet sentir-me abraçada amb la seva poesia. No? Llavors, d'alguna manera s'ha convertit en el meu poeta de capçalera i jo sentia que li havia de retre un homenatge per agrair-li tot això. Màrius Torres va morir molt jove, a l'edat de 32 anys. Jané defineix els poemes de Torres com a obres molt musicals. És per això que considera tot un repte musicar aquest tipus d'art, i més concretament els poemes de Màrius Torres. Visca la terra! El Cardedeu actual té molt a veure com el va idear l'arquitecte Manuel Raspall. No només bona part de les cases modernistes de la vila porten el seu segell, sinó que espais com els Pinatons o la plaça Sant Joan també són part del llegat de Raspall durant la seva època d'arquitecte municipal. Manuel Joaquim Raspall va ser l'arquitecte que més va treballar aquí a Cardedeu en el període del 1900-1930. Ell era fill de Barcelona, el seu pare era Joaquim Raspall i la mare Mercè Maiol, però la mare era de la Garriga i sempre, ja des de ben petit, que va estar molt vinculat al Vallès i sobretot a la Garriga. I ja de petit va mostrar moltes inquietuds amb el món del dibuix, del disseny, etc. I va començar a estudiar dibuix, a aprendre'n a l'escola d'en Talarn, i finalment es va convertir en arquitecte, va decidir estudiar arquitectura, i el mateix any que es llicenciava, el 1904, ja va ser nomenat arquitecte municipal a Cardedeu. I com a arquitecte municipal va treballar diferents projectes, com pot ser aquí a Cardedeu, la plaça Sant Joan, l'enrunament de la Torre Lledó per generar-hi un petit espai de lleure, la zona de creixement cap al nord, cap a Cànoves, que seria la carretera de Cànoves, i acabant amb el Parc dels Pinatons, que seria la continuïtat d'aquesta zona de creixement. Manuel Joaquim Raspall és considerat un arquitecte de segona generació, modernista de segona generació. Què vol dir això? Que és deixeble de Gallissà, de Domènech i Montaner, i ja treballa unes formes modernistes, però que s'aproximen potser una miqueta més al noucentisme. O sigui, el podem trobar treballant en tres estils arquitectònics. El modernisme primer, quan acaba de llicenciar-se, quan acaba la carrera i els seus primers treballs, fins a l'any 1910-13 aproximadament. Una època molt més noucentista, sobretot als anys 20, on tendeix més cap al classicisme en les seves obres, i finalment la geometrització més pròpia de l'art déco a l'últim període de la seva vida. Ell va néixer el 1877 i va morir el 1937, i en aquell moment era quan s'estava treballant sobretot en l'estil déco. Aquí on ens trobem ara, el Parc dels Pinatons, que va ser un projecte urbanístic de Raspall a Cardedeu, i tenim la Font dels Pinatons, que és un dels pocs exemples d'art déco que es conserven a casa nostra. Abans d'acabar amb l'informatiu d'avui, fem un cop d'ull a les notícies més destacades d'aquest dijous 27 de novembre. Prop de 130 persones es van manifestar en una marxa organitzada per la Coordinadora per la Salvaguarda del Montseny en contra de la carretera que vol connectar les illes amb Sant Marçal. Diferents entitats i organitzacions agrupades en la Plataforma Antifeixista de Cardedeu han respost a l'aparició de grups ultres a la vila amb una jornada reivindicativa. El cardedeuenc Carles Gès ha donat una sèrie de documents datats entre el 1936 i el 1938. Els papers expliquen fets de la vida quotidiana a la vila de gairebé 80 anys enrere. El Festival Poesia Manta va organitzar diumenge un concert vermut amb la cantautora Meritxell Gené. El PAM va presentar els poemes de Màrius Torres de la mà d'aquesta cantautora lleidatana. Ara sí, posem el punt i final a aquest informatiu d'avui dijous. A continuació podreu veure un nou capítol del Batalletes. Gràcies per la vostra atenció i fins aviat. Bona nit.